Diumenge de festa major a Campdevànol i, a diferència d'altres anys, la plaça de la dansa buida i sense celebrar-se la tradicional dansa de la gala. El 8 de setembre l'Ajuntament va decidir cancel·lar la festa major del poble a causa del coronavirus i això ha impedit que els campdevanolencs no hagin pogut ballar el tradicional ball, que reunia quantitats de persones a la plaça. Però perquè la festivitat no quedés en blanc, la comissió de festes va idear la proposta d'emetre la composició a través de la ràdio del poble per tal de poder-la ballar des dels balcons. I així han respost alguns veïns a la vila. Sí que vaig sortir al balcó de casa meva, bé, sent de música, suposo que sí, que hi va participar moltíssima gent. De fet, ja durant el confinament ja era un acte que hi participava molta gent, cada diumenge. Per tant, suposo que ahir també va tenir el seu públic, vaja. Ens ha sigut molt greu tenir de suspendre aquesta festa major, però la seguretat està per davant de qualsevol altra cosa. Per tant, tot i que no s'hagi pogut celebrar, nosaltres la il·lusió la conservem i per l'any que ve doncs, hi haurà la il·lusió d'aquest any i del que ve, tota junta. Vilatans de totes les edats s'han apuntat a la iniciativa i han aconseguit posar una mica de gresca a una festa major marcada per la situació de pandèmia actual. Fins i tot, alguns joves s'han atrevit a realitzar els seus primers passos.